què tal? Bona tarda. Com esteu? Jo estic fantàsticament bé perquè estic superben acompanyat. El més important d'aquest món és estar ben acompanyat. Diu, si vas amb els pringaus, seràs un pringau. Si vas amb gent mestra, com els que tenim avui, homes i dones de la vida, amb una filosofia exemplar, amb un equilibri, amb una generositat, amb una competència demostrada, gent de la qual pots aprendre, que al final l'objectiu d'aquest programa i de tots els que faig és el d'aprendre. Per això tinc mestres de mestres, com per exemple un home que té un currículum brutal, absolutament progressiu, empresarial, d'èxit total i absolut. És un home que no li agrada escoltar el que estic dient, però ho sento, és una realitat. Mestre de mestres, una gran persona, un gran directiu, un home que defensa a carta cabal l'igualtat amb la dona, i no ho diu ara perquè està de moda, sinó des de fa molts anys que ho demostra, perquè la seva empresa, com modestament la meva, que és molt petitona i molt modesta, presideix la dona a l'acció, amb quantitat i amb qualitat. No és així, senyor Ernesto Poveda? És que hay que prepararse para el futuro, y el futuro... És de la dona. És de la dona. I el present també. El present sempre ho assegura. El present també. I part del passat, moltes vegades, una altra cosa és que no fos reconegut, oi? No. Però també. I estiguera menyspreiat també. Exacte, exacte. Tot i havent-hi grans dones. Jo vaig conèixer dones que tenien un èxit enorme. Ara era molt difícil. Autèntiques heroïnes. Vull dir, les nostres mares i àvies eren heroïnes. Vull dir, era terrible. Quan penses el que feien, que treballaven de sol a sol, sense aigua corrent, sense neveres, sense electricitat, sense seguretat social, que tenien que guanyar-se el pa cada dia perquè la família pogués menjar. I, a més, tenien bastants fills i de més, no? O sigui, dius, com podien fer-ho? Jo com ho penso? La meva mare, no cal anar tan lluny. Penso, mare meva... Uau, com podia aquella dona aguantar el que va aguantar? I, a més, l'egoisme i la imbecilitat de quan som joves, de no veure-ho, no valorar-ho, no reconèixer-ho. Després sí. Josep, era altres temps, altra cultura, i, a Déu gràcies, estem evolucionant cap a ser cada dia més persones. Exacte. I menys salvatges. Sí, però... menys violència i més, com tu dius, més amor, mira. No, no, és que jo ho resumeixo això sempre, o sigui, bondat autèntica i amor al pròxim, i s'acabarien els problemes. Vostè podria ser d'una ideologia i jo d'una altra, d'un equip de futbol, d'una altra, que això ja passa, del futbol ja ens passa, oi, una miqueta? I no passa res, no hi ha problema. I podem parlar, encara que no estiguem d'acord, podem parlar i això no afecta. Però esteu en un camí, l'escolar és molt periquito, eh? Ja, ja, ja. No, no, té raó. Té raó. No, és que té raó. Jo quan té raó, vull dir, és que no cal dir-ho, el presagi és fàcil, no? Sí. Efectivament. Però jo diria que és de la decadència que hi ha amb el 95% dels clubs de futbol, no?, que estan molt mal gestionats, no? Així és. Vostè ha parlat d'alguna que parlarem després, ha parlat de millora, de progrés de la societat i tal, però en canvi veiem que hi ha molts problemes de bulímia, d'anorexia, d'addicció, suïcidis... La droga cada vegada va a més, fins i tot aplaudeixen quan els narco maten els guàrdies civils. Vull dir, a mi em preocupa una miqueta aquesta decadència, que vol que li digui, això que progressem i millorem ho qüestiono molt, amb algunes coses sí, com el tema que estem comentant, però molts altres no. Bueno, ja hem tocat una mica les coses, d'això va aquest programa, no hi ha guió, no hi ha esquema, hi ha gent molt preparada, com vostè, senyor Poveda, i com aquesta gran dona que jo admiro profundament, perquè és una dona d'èxit total i absolut, una gran advocada que té un gabinet jurídic a Sabadell d'un èxit brutal, el té Sabadell, però abarca tot el que faci falta, no hi ha limitació geogràfica, una gran persona, una gran dona, una gran professional. Sandra Burgos, gràcies, benvinguda, com estàs? A vosaltres, sempre, doncs estupendament, com vols que estigui, amb aquesta presentació que no mereixo, però encantadíssima. Sandra, jo no puc de cap de les maneres desorientar l'audiència dient menys del que he dit. I penso que m'ha quedat molt curt, podia extendre molt més. Perquè hi ha una faceta teva que és molt especial, que és la sensibilitat. La sensibilitat que tens, que això és una cosa que es té o no es té. Hi ha gent molt preparada i bona gent que no té aquesta sensibilitat. Tu veus el més enllà, Sandra?
Bueno, no sé si el veig. Sí, com a mínim ho procuro, Josep. Sí, a partir d'aquí fem el que podem. Ho dic jo. Que a mi em diuen les meves amigues que sóc un bruixot, i de bruixot res, perquè jo sóc creient. Vull dir que... Però m'ho diuen. No, però no és incompatible, no? Ets un bruixot bo. No ho sé, el que sóc. Jo el que sí sé és que sóc com sóc. Qui li agradi bé i qui no, ho sento molt. I a nosaltres ens encanta. Gràcies, molt amable, Sandra. Ja fa temps que vam coincidir en un programa a Ràdio Televisió Espanyola, a Ràdio 4, i ja fa uns anyets, sembla mentida com passa el temps, Sandra. A Ràdio Nacional, tants com 10 o 12, si comptem la pandèmia de pel mig, 10 o 12. Increïble, increïble. L'altre dia vaig tornar, per cert. Feia temps que no podia per qüestió d'horaris, però no amb el Xavi Collado, que vam parlar ahir, perquè estem promocionant una cantant molt bona, sinó amb el Toni Marín. Amb el Toni Marín. Que també hi vas, oi? Sí, la setmana passada vaig ser al seu programa. Jo normalment tinc una secció al Truló amb el Goyo Prados. La fem dissabte. El Goyo. Em vaig trobar amb ell. Jo havia fet molta ràdio amb el Goyo. És un crac. És un crac. És un crac tant com a periodista com a persona. Sí, sí. Gran amic. Si al final tots ens trobem, oi? Ens coneixem tots. Fem un grupet. Ens coneixem, eh? I afortunadament per bé. I tant que sí. Aquest grup, tot el grup aquest que nosaltres tenim, és per bé, eh? Molt bé, i per bé també, a través d'aquesta gran dona, que és la Sandra Burgos, és el que he dit al principi, molt mal dit, perquè he utilitzat una expressió molt incorrecta, qui va amb persones realment bones persones, d'èxit, que volen aprendre, que volen progressar, que volen fer un millor, que volen compartir amb els seus entorns, Sandra Burgos, en un moment determinat, em va donar una gran oportunitat de conèixer una dona excepcional, que presideix una plataforma, també, d'igualtat de la dona, de solidaritat amb moltes facetes, que és La dona és actualitat. Sandra Granados, gràcies per estar amb nosaltres. Què tal? Gràcies a tu, com sempre. És un plaer estar al teu costat i al dels convidats, que vibrem, com el que deies, amb una mateixa vibració i tenim uns mateixos valors, que és l'important, no? Poder parlar-ne. És molt important, eh? La relació humana és fonamental, és el que marca la diferència, l'experiència m'ho demostra, i és important això. Coincidim els valors fonamentals. A partir d'aquí, diversitat absoluta. Sí. Totalment, totalment. I crec també en la diversitat d'ajudar-se uns als altres, solidàriament, i evidentment en humanitat, no? Perquè la humanitat sembla que està una miqueta flotant. Va a menys. A menys, no? A menys. Hi ha una regressió brutal, això costa de dir-ho. I diu, no, és que hem de ser positius. Sí, però no ens enganyem, siguem realistes. A veure, per curar un malalt, què hem de fer? Mirar-lo, diagnòstic, i no enganyar-nos. Oi? Si té una pneumonia no diran que està constipat, només. És igual. Què vol dir positiu i negatiu? Diguem la veritat. Posem sobre la taula els problemes, que nosaltres no som polítics. No hem de vendre's perquè ens votin. No hem d'enganyar a ningú. Oi? És la veritat. La societat està en una crisi brutal i és de valors. Totalment. O sigui, en tecnologia i en ciència, fabulós. Totalment. Però humanament, pitjor. I això ho sabem els que tenim una edat. Hem de ser realistes, és així com diu Josep. No, no, ho sento, i tu ets jove i encara no pots comparar tant altres èpoques amb les quals la paraula, el compromís, l'educació i el respecte eren molt superiors, i vent-hi molta més ignorància. Cuidado, cuidado. Perquè les nostres àvies, i inclús de vegades mares i pares, no sabien llegir ni escriure, però eren autèntiques sàvies de la vida, i autèntics savis. Pobres de nosaltres, que ens trobéssim ara amb el que es van trobar ells, amb el vulnerables i incompetents que som, que agafem el mòbil i el mòbil ens ho resol tot. Agafem Google i ens resol el món. Sí, és una forma tecnològica. Ara estem en una altra generació que poder, potser, tot és més fàcil a nivell d'una pantalla. I tant. Llavors perdem aquells petits valors que antigament els nostres pares, els nostres avis, duien amb essència, que és el més important. Llavors, clar, ara estem en una altra època que ens hem d'acostumar, però jo crec que els valors sempre tenen que estar en totes les èpoques. Tot passa per la persona. Ja pot haver-hi tecnologia i el que vulgueu. Ara es parla cada debat, parlem de l'intel·ligència artificial. A mi no em fa por l'intel·ligència artificial, em fa por la imbecilitat de l'ésser humà. Això és el que em fa por. Oi? Totalment. No és l'aparell, és la interpretació i les persones. Això comparativament com el famós bar. La gran polèmica que hi ha amb el bar, i el bar, i el bar. El bar és mal o el bar... No, no, perdoni. Els dolents són els àrbits i el reglament.
El barri és subjectiu. Clar. És depèn d'on enfoquis la mirada, no? A veure, un escàner és un problema? Mai. Ara, clar, si tinc que fer la lectura jo, serà terrible. Però té que fer un metge. El problema és el metge, el que fa la lectura de l'escàner, no l'aparell en si. Però, bueno, a molts no els interessa aquesta objectivitat, perquè és un gran avantatge que tu puguis veure la jugada repetida 3 vegades, des de l'esquerra, de la dreta i al centre. Ja si t'equivoques és perquè aquí hi ha misteris d'interpretació. Que el problema potser està amb la interpretació, que això també us passa a vosaltres, els abogats, oi, que davant del mateix fet hi ha interpretació entre els jutges i tal. És que sempre diem el mateix, que no hi ha justícia si no hi ha jutges i jutgesses, perquè un mateix cas, amb els mateixos, amb el mateix context, i hi ha solucions diferents. Llavors, això provoca una inseguretat, perquè la interpretació és de les persones. Efectivament. Totalment. La dona és actualitat. Explica'ns, per qui no sàpiga, que ara hi haurà algú que no ho sàpiga, a pesar d'aquesta difusió qualitativa que feu, amb molta categoria. Bé, nosaltres, en la nostra plataforma, treballem per donar visibilitat i empoderament a la dona. Sempre des d'un projecte més estirant la mà cap al gènere masculí. O sigui, són d'igualtat, el que parlàvem abans, respecte. Llavors, tenim diverses formes d'ajudar-se mútuament amb entitats i associacions que estan dins de la plataforma. I ara, actualment, evidentment, tenim la secció amb el nostre company, Benjamín Tecillo, de la productora, en la qual estem realitzant documentals solidaris on el valor i la essència li donem un enfoc molt més gestiu que no pas el que estem veient normalment amb la tecnologia. Són més essencials des de l'interior. Llavors, treballem més a nivell solidari, a nivell pragmàtic, perquè la gent entengui segons quines coses, malalties, evidentment, l'agressió de violència de gènere, etcètera, etcètera. O sigui, donem aquest suport visual, però des d'una altra perspectiva, a lo que és el públic i en si a les persones, amb uns altres valors. Ahir jo veia, perquè tinc una col·laboració amb una televisió que va a tot Sud-amèrica, a tot Espanya, i a través de la televisió de Miami, parlàvem de... Vaig veure els Goya perquè després tinc que fer una lectura del festival, no? I tothom, amb el tema de les agressions... Llavors jo pregunto, què és el que passa? Que els homes ens han tornat bojos, que jo no ho puc entendre? Tantes agressions, tantes i tantes, perquè sempre n'hi ha hagut, però no com ara, que ara mires a la dreta, a l'esquerra, a dalt i a baix, i per tot arreu hi ha agressions. A què és degut quan, en teoria, la gent ha d'estar més informada i més educada? Perquè això és indiscutible. Han perdut en valors, però en quant a possibilitats d'aprendre i nivell cultural, és molt superior a l'actual, que a través del YouTube, que és gratis, tu pots tindre a casa els millors mestres en qualsevol especialitat. O sigui, el que no sap és perquè no vol aprendre. Què passa? Quina és la teva lectura com a presidenta d'aquesta plataforma tan important, volcada amb la solidaritat i la igualtat? A què és degut que, en general, passi tant això? Perquè jo no ho puc entendre. És que no ho puc entendre de cap de les maneres, perquè... Jo crec que, en principi, la generació que puja ara, els inputs que té, tots els inputs, a nivell internet, tecnològic, musical, deixa aflorar una miqueta aquest pensament més aquí estoy yo, aquí como todo me apoya, todo vale. Intenta treure importància, el que diem. Jo crec que els valors estan molt acompanyats en entendre i en la intel·ligència i en saber el que és bo i el que és dolent. Ara no podem anar a la generació d'avui en dia com es parla, els argots que utilitzen, que jo a vegades utilitzen unes paraules entre ells que dius, perdó? O sigui, sense cap mena d'importància. Tu, si algú et diu zorra, què penses? És que, clar, aquest és un tema... No, perdona. Per la meva perspectiva, ara, a nivell que he crescut i, evidentment, estic amb la plataforma, jo ara entenc que zorra és el mateix que zorro. Sí. A mi m'agrada que em diguin zorro, eh? O sigui, jo... A algú li agradarà, però a mi tampoc m'agrada que em diguin zorro. Ara mateix que em diguin zorra... M'agrada perquè em diu, és una persona tenaç,
perquè tenim que saber una miqueta la definició en si. Jo no estic d'acord, Sandra, ho sento. El que dèiem de la sinceritat de la relació humana. No puc donar la raó si no ho penso així. A mi tampoc m'agrada que em diguin zorro. No, clar, però depèn de la visió que tinguis. Evidentment, l'empoderament, sí. És regressiva. Jo tinc escoles i els joves, alguns nois, en broma, li diuen zorrites. Perdona. I no els hi diuen per fer gràcia, eh? Perquè tenim... Ja és ofensiu, ja és... Sí, és ofensiu. Perquè tenim interioritzat, que és el pejoratiu. Per això no ho canviem, eh? Vull dir, sols així, eh? Tenim interioritzat el que és un insult, perquè aquest insult va ser creat des d'un patriarcat a nivells d'història, que van utilitzar per degradar a la dona. Llavors, aquesta creència ja la tenim com un insult. Però si vas a la definició tant de zorra com de zorro, és una altra definició. Evidentment, tenim aquesta imatge d'aquesta paraula i, evidentment, clar que no t'agrada. Ja quan ho diuen com un insult i, a més, hi ha la visió, com t'ho diuen, la paraula, els moviments, és agressiva. Però tu creus que hi ha necessitat de dir zorra amb una dona o zorro amb un home, amb una relació normal, si parlem d'educació, de respecte... Evidentment no, els valors. Tu ets una zorra, per dir-me una col·laboradora meva que és llestra, i digui, què zorra que eres? Perdona, no ho diria mai. Evidentment és un insult, però clar, quan tu li dius a un home... Ai, que zorrito eres. Llavors no sembla... A mi no... No queda tan lleig. No queda tan lleig, no? És més que lleig. Maco no és, però... No, és maco. Però fixa't una miqueta. Jo no li dic mai a un home que zorro que eres. És el que s'insinua. Però és l'ús del llenguatge. És el llenguatge tal com el fem servir. Precisament aquesta societat patriarcal de la que estem impregnats, el que fa sempre és que aquestes nomenclatures destinades a les dones són pejoratives. Si tu li dius a algú, ai, que zorro eres, no sona tan malament com eres una zorra. Aquest és el problema, i jo estic totalment amb l'argument de la Sandra, no? Potser hauríem de trencar aquest... Sí, però de tota manera, per exemple, a Argentina, amb molt de carinyo, et diuen, hola, que hijo de puta eres, això es diu molt, és corrent, i no t'ho diuen per ofendre't, que t'ho diu gent que t'aprecia i tal. Perdona, a mi això em rellisca, no m'agrada. Què vol dir, hijo de puta, perdona? És que potser, no ho sé... Els argots que s'utilitzen d'aquesta generació. Llavors és una mica aquest, la vessant, no? Exacte. Bueno, senyor Benjamí. Benjamí. Sí, senyor. Benvingut. Vostè és un gran productor. Està fent una tasca impressionant. Benjamí Tecillo, efectivament. Què tal? Doncs res, treballant. Nosaltres treballem. Ara mateix hem presentat un projecte que es diu Persones, que l'hem estrenat amb el Caixa Fòrum a Lleida, i el dia 24 ho estrenem a Calafell, que està convidat. Gràcies. I és un documental de sensibilització que parla del càncer, però des de la perspectiva positiva. Perquè sempre el càncer documental, hòstia, sempre negatiu. I el que intentem aportar és una visió de vida positiva amb el documental. És la història de 6 persones que ens s'obren en canal i ens expliquen la seva experiència i es enriqueixen una mica a tots, no? Molt xulo. I ara estem treballant en un projecte amb la Sandra del següent documental que va una mica en la línia del tema de maltractament, no? Totes aquestes coses. Heu parlat abans d'una cosa molt interessant, no? I heu dit que visquem una societat molt tecnològica, no? I que els valors estan perdent, no? I una mica la nostra filosofia o el que nosaltres volem fer des de la productora és donar, aprofitar la tecnologia per sensibilitzar a través d'imatges, d'imatges i d'històries, no? I una mica la nostra història o la nostra filosofia és aquesta. Aportar, aprofitant els recursos que n'hi ha. És el que dèiem, Benjamí, depèn de com s'utilitzi, no? L'altre dia jo sentia una conferència d'un antropòleg que deia que l'esperança de l'ésser humà era precisament la tecnologia, o sigui, la intel·ligència artificial, tenint en compte la poca intel·ligència dels éssers humans, perquè si veiem els líders que tenim avui al món i com actuen, llavors és que anem a pique segur, no hi ha dubte. Sí, està cantat. En canvi, la intel·ligència artificial faria una lectura més equilibrada i evitaria el desastre, no? Crec jo. Què us sembla? Pues que en mans d'alguns que altres líders, lideresses que tenim en aquest món, la intel·ligència artificial pot ser catastròfica.
perquè poden utilitzar-la precisament en el sentit dolent de la vida. De control, de dominar. De control, de destrucció, etcètera. No vull ni imaginar-me el potencial que pot crear persones de l'estil de Trump, que seria... Trump, Putin, el Xi, en fi... Boni, gent com aquesta que menyspreia el ser humà de manera significativa i que l'únic que volen és el poder per al poder i punto. Estan malalts. Sí, estan malalts. Estan malalts. Això és una malaltia, Sandra? És una malaltia. O sigui, jo entenc l'esperit de superació, de millora, de progressar, això és lícit i humà, i va amb la naturalesa, amb el natural, amb el normal. Ara és tercer punt. Però tu creus que és malaltia? Jo també sempre era molt insistent quan veia aberracions, comportaments així, que deia, estan bojos, estan malalts. I el Javier Urra, que tu també el coneixes, sempre em deia, Sandra, la maldat existe. Hi ha gent que és dolenta i no té per què haver una patologia darrere. Nosaltres suposo que les persones que estem mitjanament sanes tendim a voler pensar que som malalts, no? Hi ha gent que és dolenta i que és ambiciosa en un extrem tan bèstia que els és igual passar per sobre dels altres i fer tot el mal que sigui. Precisament és la teoria que tinc jo i que a vegades amb la meva filla Leirin discutim, que ella vol justificar fins als psicòpates i tot. Perdona, és que no pot ser que tothom estigui malalt i si estan malalts ho sento, se'ls ha de condicionar que no puguin fer més mal perquè amb teràpies i que surtin al carrer. L'altre dia vam veure, i ens vam indignar tots, que, no vull qualificar-lo, no? Anava pagant cops de puny a les noies que estaven al metro, pobretes, allà, amb el mòbil, tal, bum, però amb mala intenció, no? Això és violència de gènere real. Amb una violència, home, pobreta, l'última que l'agafa i la podia... Li va rebentar el timpà. Li va rebentar el timpà. I diu, el detenen tal qual, i als 10 minuts estava al carrer. El van deixar lliure i el van tornar a detindre per la pressió que hi va haver social. És que un personatge així no pot anar pel carrer. I una altra cosa, Sandra, diu que la policia va intentar posar-se en contacte amb les noies agredides perquè el denunciessin. Com? Això s'ha de denunciar. Perdó, si hi ha un vídeo, si es veu. Sí, però... Quina denúncia hem de fer aquí? Actuïn! O no? Sí, el que passa és que és important que les víctimes a nivell legal denunciïn perquè es pugui formar una bona acusació i a partir d'aquí fer més força. Sí, però que no el deixin al carrer, Sandra. No, no, és molt fort. Que aquest tio pot estar pagant aquesta tarda el primer que trobi. A la primera. A la primera. A més, el tio va per les dones, perquè és un covard. I tant. És una agressió real de violència de gènere, no? És increïble, és una forma de castigar la dona perquè és dona. I això no es pot agafar per cap puesto, no? I no té cap fonament de res. No cap, però és que tenim que començar des dels pilars, no? Una de les coses que farem amb Benjamín i amb ajuda del cos dels Mossos d'Esquadra és intentar que hi hagi aquest canvi. No pot aquesta persona entrar i tornar a sortir. Aquesta persona havia ja fet un robatori sense que no passés dels diners al dematí i a mig dematí va fer això. Llavors crec que s'ha de començar des d'uns pilars, des de canviar la situació en si d'aquestes persones no ho tinguin tan fàcil per fer mal o per poder fer el que vulguin. Crec que tens una legislació adequada i la pregunta és que estan legislant, estan qualificats per fer aquesta legislació. O sigui, jo dude molt perquè realment el que tenim és una... Déjalo y que pase y aquí paz y haya gloria. I això no és. Simplement que el que la faci, que la pague, etcètera, etcètera, i que tinga una... Però no sabem redactar millor. Possiblement, Sandra, tu que estàs en el món tal, és que els lleis que tenim són de xitxa i nabo. No, jo no considero que sigui així, realment. A veure, jo no soc penalista, però per el que sé... Així ho consideren els delinqüents de fora, que diuen que això és un paradís, eh? Cuideu-ho, això és... Comparat amb la normativa que la tenen als seus països, però sí que us he de dir que el Codi Penal que tenim a Espanya, que és a nivell nacional... El 1800, no? No, però bé, hi ha hagut diverses reformes, bastantes reformes. És un dels més durs d'Europa. Potser tornem una miqueta a valorar
qui és qui ho interpreta, perquè realment jo considero, evidentment que la llei sempre es pot millorar, no? Però considero que tenim un bon codi penal. Potser aquí el problema és qui la interpreta o que no hi ha mitjans, no? A vegades doncs, no hi ha mecanismes de prevenció, que jo crec que ha de ser el més important, a part de la punició de que després hi hagi una pena, doncs de prevenció, etc etc. Però sí que és veritat que diuen que és el paradís de gent que ve d'altres països a delinquir aquí, etc etc. Diuen que és un paradís, eh? O sigui, periodistes com Albert Castillón, que jo hi treballo molt, que ara està a Madrid, que fa investigació i de més, bueno, pues, cada vegada dona casos determinats de països delinqüents i bandes que venen aquí de tot el món, perquè això, bueno, pues, aquí no passa res. Inclús en presumeixen, eh? Ells mateixos, algun que altre ignorant, en presumeix, eh? De dir, aquí, bueno, podeu fer el que vulgueu, eh? Perquè aquí la gent no se n'entera. I els tios d'aquí són uns covards, això ho he vist jo, eh? Sí. Puc dir... Aquí ens ho empassem tot, eh? És el que hi ha. Jo ho sento molt, però el calafada té que pagar. Home, i tant, això no hi ha dubte. I no s'ha de complicar tant, eh? Vull dir, ha de ser. Aquí, per exemple, escolti, hi ha un vídeo, com pot ser que aquest senyor el deixin anar? Si a la tarda pot agafar la primera dona que trobi i matar-la, perquè la podia matar. Nosaltres, per exemple, en el documental que anem a fer de violència de gènere, anem acompanyats d'un equip de coats, inclús per nosaltres mateixos, en direcció amb l'Antònia Marín, que és coat sostenible, pel fet que les persones que som empàtiques, quan estem donant aquesta informació, també sofrim, perquè és molt injust el que està passant. I tant, i tant. Jo no entenc res de lleis, no tinc ni idea, o sigui, no me voy a meter en el jardín, però crec que la persona que fa una cosa d'aquestes, aquest noi que has parlat, Josep i tal, aquest noi no està bé. Una persona normal no fa això. No fa això. Tu no pots anar pel metro i ficar-li... No, però no justifiquis dient que no està... No. Aquí hi ha un odi reprimit. No estic justificant, jo estic dient que darrere de tot això... Home, hi ha una base destructiva. Hi ha alguna cosa que no està bé, no? És culpable, està clar. Però ho hem de mirar també, crec jo, d'una manera més integral. És a dir, és una persona que té una mania o que li passa alguna cosa amb les dones, està clar, però que a part tampoc està... Fino, una persona normal, per molta mania que tingui, té un tope, no? Tu tens un tope. Quan aquest tope es trenca, és perquè ha passat alguna cosa. Jo crec que aquí no es tracta de saber lleis, sinó de sentit comú. Perdona, els dolents l'han de pagar, perdó. Al final es resumeix en això. Hi ha gent que volem ajudar, que som bona gent, que som solidaris. I hi ha gent que es vol saltar les normes. Sí, sí, sí. A veure, si avui com arribis a casa teva, potser tens la casa ocupada i tens un problema on de nassos, com no tinguis diners llargs i paciència... Vull dir, escolti, a quin país estem? Què és això? Això és una xarlotada. I després resulta que els senyors que decideixen tenen 600 assessors. No està mal. Sabeu, no? Sí. 600, eh? Bueno... O sigui, que no els poden conèixer. No els poden conèixer, perquè a veure, 600 assessors és impossible. Home, com a mínim podríem fer les coses bé, no? Perquè amb tants assessors, suposo que uns quants... Com el de la pandèmia, no? O la sanitat, que no tenia ni idea. Oi? Cada dia ens deia una cosa diferent. Igual el problema és perquè hi ha tants assessors i no es posen d'acord caps. Clar, però això passa, això passa. Tindria que posar un i dos... i intentar que n'hi haguessin dues possibilitats, no 500. Això ho tinc claríssim, Sandra, coincideixo al 100%. Jo totes les juntes de clubs i tot el que he fet a nivell associacions i tal, també n'hi havia 8 o 10 i deia, aquí amb 3 nos bastamos. Com més pitjor, és veritat o no? Sí, com més pitjor. Vull dir, té que haver-hi una línia, uns objectius i vinga, a sumar, equip. Sí, sí. Que això és el que feu. Aquest documental, Benjamí, que em parles del càncer, que és una cosa, per desgràcia, tan extensa, o sigui, quina conclusió dona al final? Perquè deies des de la visió positiva, no? Aleshores, són 5 casos, has dit? 5 casos? 6 casos. 6 casos, jo vaig patir càncer. Sí. I el fet de fer el documental és per un tema d'empatia i ho vaig fer perquè jo em solidaritzava amb aquest tema. La conclusió és que has de ser feliç. No? Has de ser feliç i donar importància a el que realment té importància. A el que la té. Et preocupes perquè el got està mig buit, no? Sí. Ja s'emplenarà.
Sí. Saps el que et vull dir? Però no t'has de preocupar per aquest tema que no és massa important. Yeah. No? Però això no es fa... I has d'intentar ser feliç amb el que tens. Sí. El més important... Valorar el que tens. Exacte, és l'amor i la gent que et vol. Valorar el que tens, sí, senyor. Per molts això... cops no valorem això. No. Jo et diria... Perquè està sempre allà, bueno... La majoria de la societat no ho valora, no? Si ho valoréssim, sí. Aquí estem al paradís, encara. Aquí. Comparem-se a Llatinoamèrica. Jo... Ara m'ha vingut una amiga de Perú i diu, allò és terrible. Ja. Vull dir, és terrible, bandes, drogues, sequestros... Diu, és terrible, crims constantment. Vull dir, aquí, encara, a pesar de tot estem al paradís. I tant, i tant. I ten en compte que sí. Sí, amb el Benja, jo conec les històries i veure aquest documental et fa canviar molt la perspectiva de pensament, perquè jo conec les històries de cada un d'ells i és admirable. És admirable a vegades les persones com poden... Com reaccionen. Com reaccionen i com fan, i al mateix temps com et donen una lliçó que has d'aprendre, evidentment, perquè si no és la vida en si, la vida és... Vale, la tens que viure molt bé, però té les seves circumstàncies, les seves coses positives i les negatives. I tant, i tant. Però sí que és cert que a vegades tenim que aprendre de les persones que ho estan passant malament. I tant. Realment, no? Sí, sí. I que sobretot és una cosa de salut, no? Que és primordial. I tant. El que passa que jo crec que falta una base ja des del principi, perquè, esclar, parlem de la felicitat. Potser és més feliç un nen a l'Àfrica que tingui la sort en una tribu de que no hi hagi guerra ni hi hagi aquesta gent que explota, que no hagin arribat els explotadors i tal. Vull dir, els veus ballant i jugant i els veus feliços, que un nen d'aquí, que estem tots bolcats perquè al nen no li falti res i té un quarto ple de joguets que ni sap que els té, ni els valora, ni disfruta, ni res. Perquè aquella gent, per desgràcia, té molt poques coses i sap treure profit d'aquelles poques coses. Exacte, l'actitud, no? El que deia Benjamí... Els valors, que això s'ha de fomentar. I, esclar, això s'ha de fomentar des de casa. Tampoc esperar que a l'escola ens formin, ens eduquin els nens, no?, des de casa. I aquí entrem en la dinàmica de l'exemple, de la parella, siguin dos homes, dues dones o home-dona, oi? És molt important que vegi la millor ensenyança que pot tenir una criatura, que és la que jo vaig tenir, de gent molt treballadora, que s'estimava recíprocament, que respectava i que hi havia mort, i que es tenia que treballar per aconseguir, i que ens implicaven de nens ja a col·laborar. No tu ets el marquès, jo vaig de bòlit, i tu al sofà amb el mòbil jugant, com està passant. No. Per què no impliquem els fills i els nets que col·laborin, com a mínim que siguin ordenats i tal, cosa que no passa majoritàriament, segons m'arriba. No sé si vosaltres teniu la gran sort de ser l'excepció. Jo tinc un nen de 3 anys i això ho treballem cada dia. Molt bé, et felicito. El tema de l'amor, de donar-li 1.000 petons al nen, de dir-li que l'estimem, és molt petit. Sí, sí. Però que senti volgut i que participi en tot. En tot, en tot. Per nosaltres és molt, molt important. Oh, i tant. El tema dels valors està petit. Sí, sí. I també recíprocament. Que la vida no és gratis. La vida és donar i rebre. Que això no s'ensenya. Això no s'ensenya. I aquí tenim una miqueta també les xifres, no?, d'agressions de fills i filles cap als pares, cap als progenitors, que van en augment, no? I dius, com és possible? Clar, és que l'educació que estem donant ara és nul·la educació. Hi ha molts pares i moltes mares que es pensen que els nens els han d'educar a l'escola. A l'escola el que han d'impartir són matèries. Els valors ha de ser a casa i des del bressol, no? I estimar està molt bé, però una corresponsabilitat, no? Que els nens no es pensin que tenen dret a tot, perquè arriben a 14, 15 anys que es pensen que, bueno... Tiranos. Tiranos, absolutament. Egoistes. Tiranos o tiranes. Sí, sí, sí. Egoistes, efectivament. Els hem criat amb una pantalla, es pensen que tenen dret a tot, todo ya, ràpid, i això no pot ser. I si té petites frustracions, recordo culpes de la mare o del pare. Sí. Això és el més fàcil. Mai d'ells. Això és matemàtic, eh? I tant. Vau veure aquesta setmana, per desgràcia, aquesta senyora pobreta que l'ha matat el fill de 15 anys, no? A més, amb un sadisme brutal. A base de clavar-la diverses vegades i, a més, en 15 anys ja amb el seu germà de 13, oi, planificar que havia hagut un sequestro i muntar-ho de manera que ho semblés i anar-se'n. Vull dir, com pot ser que està maldat? A més, una família que culturalment eren de nivell,
eren, en fi, no perquè fossin religiosos, que eren de l'Opus o no, no, una gent culta, una gent que participava, en fi. Ara es veu que la mare, segons ens arriba, era molt exigent. Molt estressimeix. Llavors això és digne, perdó, és digne d'anàlisi, això, no? Vull dir, com pot ser, no? Aquest rebot tan bestial. Tremendo. Tremendo. Perquè possiblement aquestes criatures venien d'un passat molt violent, perquè... Però van venir, perdó, Ernesto, van venir, em sembla, en 4 anys, una cosa així. Tu creus que ja ho tenien estigmatitzat? Home, jo el que he conegut d'altres parelles que han adoptat criatures que venien d'entornos molt conflictius, és que han continuat i algunes han tingut èxit i altres simplement impossible. Jo puc dir que en unes conferències que van donar la Generalitat i jo hi vaig participar, es deia, es va mencionar pels països, cosa que no faré, no vull estigmatitzar ningú, que d'uns països determinats de l'eix, l'alcoholisme dominava el pare i la mare. O sigui, sistemes dictatorials que l'única alternativa és veure's a l'aigua dels florers, no? I aleshores, clar, això repercuteix en les criatures i tenen molts problemes. Neurològicament tenen molts problemes. I herència de, per exemple, d'alcoholismes, etcètera, etcètera, que després, independentment que siguin criatures petites i tal, van arrastrant-lo, i això aflora en el temps. Sí, un desequilibri total. El sistema, diuen, el sistema neuronal d'un feto, d'un nen que està a la panxa de la mare, comença a ser receptiu des de la panxa de la mare. Inclús quan ja neix, diuen que fins als 6 anys són una esponja. Una esponja que queden gravades aquestes creences, aquestes situacions, siguin de violència, siguin d'amor, siguin del que sigui. Llavors això queda gravat i en una vida més endavant, d'adult, ho poden exterioritzar. Inclús genèticament, l'alcohol és molt dolent. Ho sento molt. Sí, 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 totalment. L'alcohol és dolent. Vull dir, que no digui ni poc ni molt. Escolti, és dolent, com la droga, és dolenta. No digui, fum un porro, no passarà res, evidentment, però és dolent. No normalitzem algú que és dolent. Això és de les coses que em sento molt feliç. Jo tinc una bodega plena de vi perquè tothom em regala vi i no vull tindre per Nadal, no vull tindre la mala educació de dir no, però a casa no bevem. I no és que hagin posat res, només verbalment fent veure... Josep, fes partícipe als amics i coneguts. No és el que faig, Ernesto, per cert, t'apunto. A mi també. També, Sandra. Una copeta de vi. Hombre. Però no beveu res a casa. Res. Però vull dir, a veure, no a diari ni molt menys, però una celebració, una copeta de cava... Per Nadal, l'Irina i la Rosa es veuen una copeta, però molt així, inclús xampanys bons que ens regalen... Molt excepcionalment. Ho tenim molt normalitzat, no? No us agrada. No, és que, a veure, jo sempre he treballat molt, he treballat de cara al públic, i a mi l'alcohol, així com a molta gent el motivava i tenen que veure per tot el contrari, son i tontamenta. Llavors dic, per què? A més, a mi m'agrada molt els sucs de fruita, l'aigua, vull dir, per què haig de beure? Perquè tothom beu. Haig de fumar perquè tothom fuma. No, evidentment. No, oiga. Tinguem criteri a la vida, no? I tant, que sí. I la Rosa, com que tampoc és de cert, també s'ha apuntat amb el tema, i els nets, aquí jo he menjat el coco bassa de bé. Aquí reconeixes que has fet feina. I amb la Irín, no tant, però també fer-los-hi veure, fer-los-hi veure que no és bo i que no s'acostumin, perquè ara els nanos surten i s'han d'emborratxar per passar-ho bé. Sí, sí, sí. Ah, cuidado. I una vegada has begut i estàs borratxo, poden passar amb els cotxes, conduint les motos i tal. És que ara em direu que sóc pessimista, però val més previndre que curar. I tant, que sí. Està passant, Està passant. Estan havent moltíssims... I tant. I sobretot està afectant també el tema dels suïcidis de la gent jove. Sí, sí.
nois i noies, eh? Sí, sí. Exactament igual. Totalment. És curiós, eh? Perquè tot està en relació. Tot té una... L'increment de consum de tòxics està en relació amb l'increment de patologies mentals. Ahà. Sí. I tot això està en relació. Sí, sí. Totalment està vinculat, Benjamí. Tens raó. No, i ho dic jo, que treballo a la sanitat, també, eh? Ho saps, sí. No, mira, el fill del Roger Pere, que va sortir... que estaven ingressats per drogadicció, el Roger Pere, el fill del Pere que va presentar a TV3, i després el fill de la gran cuinera, la Carme Escalleda, van sortir a TV3, un programa fantàstic, no sé si el vau veure. Sí, el vaig veure. Que va dir, el foment de la droga comença a casa. A casa, evidentment. Textualment. Oh, vaig gravar el programa, el va veure tota la meva família. Aquí comença que... Celebrem alguna cosa? Hem de veure. Oi? Hi ha un problema a totes les pel·lícules o a totes les sèries, quan tenen un problema, que fan? Veure. De cara al moble bar i a veure. Com si això subentés res. Però este, és publicitat subliminal per fomentar que la gent vegi, que fomenti el consum de l'alcohol, no? Van dir-ho. Aquí comença tot. I després van passar amb una afirmació determinant. La normalització que s'ha fet de fumar porros. Diu, doncs tot comença aquí. És el pitjor que hi ha, textualment. Ah, però això no es diu. I haurien de dir-ho els que manen. I, a més, no dir-ho i repetir-ho constantment. Mira, jo vaig treballar a l'Hospital de Salut Mental de Sonyem de Déu, de Sant Boi. Hombre. Això quan era jove, eh? Vaig fer auxiliar d'infermeria i tal. Hòstia, quan era jove. Més jove que ara, més jove. Tenia 20 anys, una cosa així. Llavors jo ja soc un dinosauro. I el primer cas que vaig veure d'una noia de l'Atlàntida, de la discoteca de l'Atlàntida, que era una gogó i era la imatge de l'Atlàntida d'aquell moment. Eren uns ulls preciosos, una noia supermaca. Doncs precisament... Parlant d'aquest tema, aquesta noia estava ingressada allà, i no donaré molts detalls, però estava ingressada allà en aguts per un tema de consum de tòxics, de porros... Sí. I estava malalta, no, el següent. Sí. I això ho hem de també fer arribar a la població. El consum de tòxics no és bo, incrementa la taxa de malalties de salut mental. Totalment, totalment. Això és un tema que s'ha de treballar per part de tots. I ves veient la vulnerabilitat que hi ha avui en dia amb la infància i la joventut, perquè és veritat que és més vulnerable, aleshores com emocionalment tenen problemes de relació, el nòvio, la nòvia que els deixa tal, però el fàcil és recórrer al porrete, a la beguda... La importància de l'autoestima, d'estimar-te realment. Fundamental. Això ara és com... Tinc que ser el millor de l'Instagram, el follower, el que millor faig això, el que més saps, i llavors cada vegada hi ha el puntal més alt, no? Llavors volen arribar, estan ansiosos en ser els millors, no? I realment no tens que demostrar a ningú res, sinó te l'has de demostrar a tu mateix. I estimar-te a tu mateix. Estimar-te que la droga és dolenta, que l'alcohol, depèn de com d'això, també és dolent. Les situacions tòxics, per tu fer-te més gran o ser millor, t'estàs enganyant a tu mateix. Totalment, totalment. I això és tan fàcil, simplement la filosofia estoica ens ho dona tot, l'equilibri, la moderació, l'amor al pròxim, a la naturalesa. Totalment. I el que dèiem abans, no és tan important. El que passa és que com ho interpretes? Com ho gestiones, no? Perquè és així. I, a més, una altra cosa. De nens, i hem d'ensenyar als nens i a les nenes que la vida s'aprèn de l'error. Diu, l'error t'ensenya, el fracàs t'ensenya el que l'èxit t'amaga. El que dèiem abans de l'Eugeni, l'èxit, l'accés... I quanta gent li ha passat? El Maradona, el Ronaldinho, la Marilyn Monroe... Hi ha cents de persones que ho han tingut tot i s'han suïcidat o s'han alcoholitzat o drogadicció. Hi ha hagut una manca de base, no? De saber qui ets, què és el que vols, i a partir d'aquí, si et ve l'èxit, doncs saber-ho gestionar. Perquè tanta gent tan exitosa, dius, com és possible que hagin acabat així, no? Amb males companyies... Bueno, per això que diem, la falta d'equilibri, de moderació, d'amor al pròxim, a la naturalesa... Diuen, si tu tinguessis molts diners, què faries? Ho tinc claríssim, el que faria jo. Faria coses que serien un benefici pels joves i per la gent gran, que està molt abandonada. La gent que està maltractada a moltes residències i a molts llocs. I la solitud de la gent gran, també. I la solitud. Això és terrible. Tremendo. Terrible. A més, els hi devem molt. Oh, i tant. Els hi devem el benestar actual.
Vull dir, però la vida és així. És que el món no és just. Aquest és el principi que tenia... És dual, és dual. El món és dual. És dual. O sigui, si només coneixéssim la part bona, la vida en si no tindria, entre cometes, valors. No, no. O sigui, hem de conèixer la part dolenta per, evidentment, donar més força a allò bo i aconseguir la felicitat, perquè la felicitat en si són moments. Però l'exemple el tenim, Sandra, amb això que diem, la sobreprotecció que donem molt amb els fills i amb els nets. Aleshores, només els sembla Disney World, Disney World, i la vida no és Disney World. Després, quan han de posar-se en mono de treball, ve el trauma, ve el problema. I aquesta, per mi, és l'enfermetat que té, sobretot, Occident, diria jo. Occident té aquest problema. I fa temps que ho parlem, la crisi de valors, la crisi de... Bueno, doncs que parles a la universitat amb una xerrada qui té un projecte de vida i et diuen molts que no tenen un projecte de vida. Escolti, vostè amb 20 anys no té un projecte de vida? Vostè no sap el que vol ser, que després serà una altra cosa, perquè les circumstàncies et porten per un altre camí. Per estadístiques. Donaràs un cop de timó, oi? No faràs com el Titanic. Sí, però saps què passa? Jo també vull trencar una llança en favor de la joventut. No ho tenen gens fàcil. Perquè entre les xarxes socials, amb aquestes expectatives, que sembla que si no tens un iate i vas cada dia a la discoteca de moda, no ets ningú. Que tot és fals, perquè si escarbem una miqueta, tothom projecta una imatge que realment no és la verdadera. El tema de la feina, com estan? Estan mal pagats? L'expectativa de vivenda, que no ho justifico, però també se'ls ha d'entendre, no? Sandra, perdona. Això de mal pagats, quan es parla, haig de dir que Espanya, i pregunto-li al senyor Poveda, la productivitat és la meitat que la resta d'Europa. O sigui, es treballa moltes hores, però es produeix poc. Que les baixes així, perquè digo que no m'encuentro bien, estan com? Quan han augmentat? Em sembla que un percentatge bestial des de la pandèmia cap aquí. Des de la pandèmia està aquí i abans el que passa és que ara s'ha facilitat enormement el tema de la baixa. Ja no se necessita ni molt menys un criteri mèdic perquè pugues tindre una baixa, sinó en la qual se produeix una falta de responsabilitat que és impressionant. I això és en joves, menys joves i més grans. Totes les edats. Ara sí, a totes les edats. I això és un problema que està afectant, efectivament, a la productivitat de les empreses. Això és una ruïna econòmica. Clar, la vida és un intercanvi. Tu has de produir per guanyar-t'ho. Evidentment. Escolta, una persona, el salari mínim són 1.000 i pico, eh? I a l'empresa, aquest 1.000 i pico els representa 2.000 i pico. I per això no es contracta tant de personal. És que és molt fàcil des de casa dir és que estan mal pagats. Sí, sí, estan mal pagats, però què donen a canvi? No, evidentment que... Però bueno, considero igualment que la joventut està mal pagada. Després s'hauria de valorar i buscar un sistema que fos... Jo treballava gratis, Sandra. I a la meva època es treballava gratis per aprendre. Jo vaig estar un any i pico en un bufet, no diré el nom, molt important de Barcelona, treballant gratis, absolutament. I jo vaig escombrar més cabells que tu, Sandra, perquè fa més anys. Sí, sí, clar, i rentar caps. Sense cobrar, perquè tenies que aprendre i tenies que fer pràctica. El dia que et donaven una feina era un premi, o no? Sí, total. Posaves estar nerviós. Aquí hem passat tots. I mira ara com ha canviat per malament. Ha canviat molt. Que no volen ni en broma. No, a més, tots són drets i cap mena d'obligació, això sí que és veritat. Us hem de dir-ho, ja sé que això no suma, però com que no anem a les eleccions, no passa res. No, clar, també. Oi? És així? De qualsevol forma, el que sí que tenim és uns models retributius que estan basats en un model absolutament estable com el que teníem i ara en què els canvis tecnològics estan implicant variacions impressionants en la composició del treball, s'ha d'anar a nous models de retribució que tinguin un fixe i un variable en funció de consecució d'objectius. El que passa és que quan comentes això, la gent comença a... No, no, és que no. És que o hi ha compliment d'objectius o no hi ha una millora salarial important. No en saben, ni volen aprendre. Perdó, ni saben ni volen aprendre a pesar dels 600 que tenen consellers. No en saben ni volen aprendre. Un país
que penalitza, discrimina absolutament el treballador autònom, com és aquest, totalment. Prefereix pagar l'atur. Perdó! Sí, sí, sí. Què estem fomentant? La ganduleria? Sí. I tant, no, és el que tu deies, fomentar la meritocràcia. Sí, no? Si tu produeixes, si tu dones la talla, doncs estiguis compensat, perquè és que si no caiem en una espècie de sistema comunista, que facis o no facis, cobres igual. Bueno, llavors, és, que gent... és el que s'està produint. Sí. O avui funcionariat. Ha augmentat els llocs de treball, sí, funcionaris a la pública, no economia productiva, i això ho paguem tots. I després ja sabem el que passa. Quan anem a l'administració, què passa? Paciència, eh? O un contacte, perquè si no ho tenim clar, o no? Sí, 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 totalment. Hem de canviar la mentalitat. Absolutament. El cost de transformació és impressionant. Totalment, des de la base. Bueno, i quin és aquest projecte immediat, a part de la producció documental que ja en parlarem? Sí, en aquest cas és un tema de relació de violència de gènere, on també col·labora la Sandra, evidentment, amb la seva professionalitat. I tant. I el Benja pot contar una miqueta més el tema del projecte, que serà amb molta essència, evidentment, de valors, sobretot. Això no ho dubto. Amb amor, s'ha de fer amb amor. Sí, senyor, sobretot. Sempre, a cada programa, parlem de valors i diem que hi ha una crisi de valors. I, a pesar de ser positius, intentem analitzar la realitat, i la realitat és la que és. Si som els últims d'Espanya amb l'informe PISA i els últims d'Europa, Espanya... Ei, cuidado, i a Galícia hi ha un centre públic que està al nivell del millor de Noruega, aquests països. Ojo! És igual que parlàvem de l'economia. Aquí, el 39, va acabar Espanya destrossada i es va crear una classe mitja, desena potència mundial, i no pagaven pràcticament impostos. És curiós. I es va crear una classe mitja, no? Ara es fa tot el contrari i hi ha el que hi ha. Per primera vegada, les generacions que venen viuen amb més dificultat que les anteriors. Sí, totalment. O no? És així o no? I tant. Senyor Poveda, mestre i amic, moltes gràcies. Moltes gràcies a vostè per dedicar-nos al seu valuós temps. No, hombre, faltaria... Encantat. Gràcies. Saps que me tens a la teva disposició. Molt amable, igualment. Per sembrar i veure si en el futur aconseguim tindre una collita com Déu mana. Perquè el problema és que, desafortunadament, els resultats no estan sent... És els resultats de l'economia en pocs valors, en poca... Sense dubte. El neoliberalisme... Sí, la base. Falla la base, i si falla la base, les coses no poden funcionar. És que no cal dir, ets un visionari, no. És que veus els actors que hi ha i dius, això no es pot aguantar. I després, per desgràcia, passa. Però no cal ser gaire llest, eh? No cal ser gaire llest. Gràcies, Ernesto. I gràcies, gran Sandra Burgos. Estic molt content de veure't que estiguis al programa. Jo també estic... Has estat un temps que no hem coincidit. Ha sigut complicat per agenda, però estic encantadíssima. I mira, vull aprofitar també per agrair aquesta casa, ETV, perquè aquesta setmana faig una entrevista en el programa nou de l'Abel Segura amb la Sílvia Salmerón. Ho sé, amics. Sí, clar. Amics, bueno, de fa molts anys. I estic molt contenta de tornar a aquesta casa i estar amb tu i també estar amb l'Abel. Moltíssimes gràcies. Gràcies a tu. Sí, és que realment aquesta televisió té un mèrit enorme, perquè és una televisió que no té subvencions, que és privada i que és l'única que aguanta. Ni la d'Hospitalet, ni la de Cornellà, ni la de Sant Just, cap. O sigui, això té molt de mèrit. I és que hi ha una direcció d'una parella, Frederic Cano i Montse, que són un tàndem molt competent, perquè realment se la juguen, se la juguen. Sense subvencions és molt difícil avui en dia funcionar. I les subvencions, que això mereix un programa a part, oi, de vegades no van on han d'anar. Si, Sandra Burgos, tu sí que administres i distribueixes bé la teva generositat, la teva competència i la teva solidaritat. Felicitats, la dona és actualitat, que, a més, teniu una presència a les xarxes molt maca, molt actualitzada. I, a més, teniu
aquesta col·laboradora, amiga, sòcia, que és la Yasmín, oi? La Cànova. Sí, senyor, la Yasmín, el Premi Nobel de la Pau 2024. Ei, sí, sí. És una, sí, sí, una és un orgull tenir-la amb sí, nosaltres, gran sí. amiga de la Sandra Burgos sí, i Sandra Granado. Fa 20 i pico anys que som sí, amigues. Sí, sí, sí. Estem molt contents. Bueno, va estar al programa. Sí, no, gràcies sí, sí, a tu. Sí, sí. Efectivament. Sí, sí. I tu, Benjamí, encantat. Ha sigut un gran plaer que estiguis al programa, conèixer-te i felicitats per aquest documental, que a més bueno, serà molt interessant. Molt, molt emocional. Molt, i constructiu i que ajuda. Veure les experiències de persones que ho han patit, perquè, és clar, quan tens els anys que un té, ha vist moltes reaccions molt diverses al respecte del problema, que és el que dèiem abans. No és tan important el que passa, sinó com ho interpretes. No? Mm-hmm. Hi ha gent, que em perdonin, a mi no m'ha passat mai, que perquè el seu equip de futbol no ha guanyat, deixen de sopar. Jo mai he deixat de sopar, ho sento, jo és que sóc molt raro per això. O sigui, l'afecta tant el tema, oi? Per favor, siguem serios. Gràcies, amics, a tots vosaltres, a vosaltres també, Sandra. Dues Sandres. Sandra Burgos, Sandra Granados. Resto Poveda, Benjamí, i gràcies a tots vosaltres que ens han passat de temps. Ara ja veig allà massa zeros. Fins al proper dilluns, si Déu vol. Adéu-siau. Adéu.